del terme, perquè hi ha masos més grans que este i n'hi ha molts de xicotets que se diuen masets, que són més xicotets. Jo tinc una fotografia de cada un dels masos que hi ha en el terme de Vallibona. Vam prendre per norma tots els masos que tenien forn per a fer pa, que demostra que era un motiu pel que la gent normalment vivia allí en aquell mas, perquè quan tenien el forn de fer pa és que vivien allí d'una manera estable. La majoria d'estos masos tenien més d'una casa. Este mateixa ne tenia 3. Si algú té interès després, us ensenyaré on estaven les portes i com estaven distribuïdes. Però quan jo el vaig conèixer, aquí només n'hi havia una. Els meus abuelos havien comprat tot el més i s'havia convertit en un mas de sols. La riquesa d'estos masos se considerava pels parells d'animals que tenien per a treballar la terra. Este era un mas d'un parell. Dins del terme hi havia 3 o 4 masos que tenien 2 parells d'animals per a treballar la terra. Alguns tenien una burra, o bé per a fer la cria i fer un mulo, tindre un mulo recriat-se, o bé per a vendre'l, o bé per a més dels parells, quan els parells treballaven la terra, ells se n'anaven en la burra a subministrar al poble, portar aigües i històries d'aquestes. Els masets eren unes finquetes més xicotetes en què vivia una família. Normalment tenien només un matxet per a llaurar la terra i sortien a fer jornades de temporers, a la millor als masos grans, o se n'anaven a vendimir a França o coses d'aquestes. Les principals produccions d'aquí eren el llanal, el cabriu, conejos i gallines i tot això. Les gallines, molts diran, i gallines? Com pot ser gallines d'aquí? Doncs aquí, a cada mas d'estos, nosaltres aquí teníem entre 30 i 40 gallines. Aquí. Després us ensenyaré un ponedor que qualsevol de vostès pot fer un càlcul. Durant els 25 anys que vaig estar jo aquí, que normalment els ous els traia jo quasi sempre, mentre podia, d'aquell ponedor van sortir mitja dotzena d'ous a cada dia. En 25 anys, qualsevol, se pot fer el càlcul de la quantitat d'ous que van poder sortir d'aquell ponedor. Només cosa que faran un forat a una paret i diran, oi, un forat a una paret. Doncs d'allí poden fer-se una idea la quantitat d'ous que d'allí van sortir. El comerç dels ous. El comerç dels ous, tenim la sort de portar el fill d'un overo d'aquells avui. Aquí està. El pare d'ell venia aquí, però també tinc que reprochar alguna cosa d'aquí. Aquí venia un de Castelldecabres que se deia Pío, un del Boixà que es deia Xorrí, i un de la Pobla que es deia Llançola i un altre de Bel que es deia Mariner. Tots aquells pagaven sempre els ous més cars que els del poble. Això també us ho tinc que recordar. I moltes vegades ma mare agarrava i deia, pues, lo de Bel, d'aquí o d'allà, fa dies que no passarà pronta. I passàvem del poble i li amagàvem les dotzenes d'ous per a guardar-les per a l'altre. No passava. Però en aquests casos estava més car, que la distància era més llarg i el transport era més llarg que el del poble. En els ous, els conills i els pollastres, perquè se posaven lloques i les polletes se guardaven per a pondre i els pollastres se venien. En els ous, els conills i els pollastres, aquí en estos masos, se calçava i se vestia tota la gent que seria a casa, de sobres. Mira, aquí hi havia comerç. Els pollastres i conills, quan hi havia pocs, que n'hi havia 4 o 5, i l'overo que passava per aquí a comprar els ous, agarrava i feia. Els lligava en un cordellet de la pota i els penjava penjats cap per avall d'això i els portava així tot el dia penjats tot el poble. Imagineu-se avui si arribara al poble en 10 o 20 conills penjats de la poteta, els quedarien allà i els tornarien a la poteta. Connexió entre masies. La connexió entre masies era que des del poble ens enviaven uns bandos que ens anaven passant d'un mas a l'altre i te dient tal dia pagar la contribució, tal dia vacunar els gossos, tal dia en això, tal dia en allò. Una vegada a l'any el capellà n'enviava una que deia
Proconstrucción del Seminario Diocesano de Tortosa. En un sobret a cada mà hi havies de posar una quantitat i anar a portar-ho a missa tal dia. I va vindre un capellà que aquell ho va fer més bonic i va posar Macia la gatellera. I entonces no et podies amagar perquè és descobert. Havies de posar una miqueta més perquè... Pena, Això, si eren de part de l'alcalde, se dien bandos, i si eren conforme vacunagossos o coses d'estes, entonces se dien volandes. Molts passàvem d'un mas a l'altre i quan arribaven a l'últim mas havia de posar la fetge de recibir i entregar-los a l'Ajuntament. I jo aquí me va tocar repartir bandos i volants bastants d'anys. Vaig tindre la sort de primer per al començament que era xicotet, que els baixava aquí baix al maset de baix, que era el maset del bord, que estava propeta i tocant a 3 de pedra. Després, aquesta gent se'n van anar, me'ls tocava pujar al mas de Cardona. I després del mas de Cardona, aquella gent se'n van anar, entonces me'ls tocava portar al mas nou. I a poc els masos ja van anar plegant, ja van anar desapareixent i els bandos també. Diran, ui, aquí, pues, de lo que passava del coll este cavallà la gent no se n'enterava. Pues és mentira. Aquí ens enteràvem de tot el que passava al món. Nosaltres aquí estàvem subscrits a un seminari de la premsa entonces del moviment que se dia 7 fechas i gràcies a allò ens enteràvem de tot el que passava pel món. Ens enteràvem de tots els cops d'estat que hi havia a l'Amèrica Latina, de totes les dictadures que s'instauraven per aquella zona, ens enteràvem de Farouk d'Egipto, de Patricio Lumumba del Congo, de tot el que passava al món ens enteràvem. Mira si ens enteràvem que en aquell diari, en aquell setmanari, vam llegir una vegada que a Inglaterra volien envasar ous, llet i vi en envases de cartó. I el meu padastre, que no era res tonto, perquè quan la guerra, quan va caure la guerra, era segon alcalde del poble, secretari general de la UGT del poble, i es va passar 8 anys de presó, i allà es va juntar un grup de catedràtics i es va preparar bé, vull dir que no era tonto. A pesar de tot això, ho discutia perquè dia, i l'ou quan lo traus de l'envase i li pega el vent se va volver. No val. El vi, si no està en barrica de roure tampoc. La llet, imagina tu la llet quan li pega l'aire allò, ui, allò se'n va. Doncs mira, avui ja ho tenim, vi, ous i d'això, ell no ho va poder veure poc. Però tot funciona així. I jo, com era jove, que era un malsagal entonces, pues jo me preocupava més del cine, teatre i coses d'aixes. I en aquell setmanari vaig llegir una vegada una entrevista a un cantant novel que se deia Rafael. I quan acabava l'entrevista, el periodista li preguntava, diu, diga usted, señor Rafael, diu, ¿cuál es el mejor cantante de España? Diu, y el chico me contestó, diu, ni lo sé ni me interesa. Diu, solo les puedo decir que dentro de muy pocos años el más famoso de España será Rafael. Y el periodista acaba de decir, y el chico se fue tan tranquilo con su voz de humo. Bueno, aquí hem estat amb el pa, la cocció, totes aquestes coses. Si algú té interès en saber com se feia el pa, com se feia el vi, com se feia el formatge, com fèiem el requesón, com fèiem les fórmules tradicionals que teníem. Entonces, después estarem 2 hores junts per aquí, que me pregunto que la conservació de la carn, la matança. La matança acudien, a més de la família, acudien los veïns. T'invitaves, més bé era ajudat, entre els veïns, se feia la matança, se feia una gran festa, però una gran festa, i després venia la conservació de la carn. Entonces no hi havia condiments ni embotits, entonces era a base de fregit i assecat, salat i assecat. I després d'assecat saben com se feia per a que no se fera ranci de la carn? Pues en una gran caixa de fusta se posava la carn allà dins, quan ja tenia el punt d'assecat adequat, i se cobria de farina o de cendra forgada
cendra ben fineta. Claro, en estos masos problema de farina no en teníem, que n'hi havia prou, però hi havia gent que no tenien prou farina per a casa i aquella gent ho feien en cendra. Se tapaven allò ben tapat, quan volies un tros de carn escarbaves allà, traies el que necessitaves i ho tornaves a cobrir. I s'aguantava intacta durant el temps que calia. Y ahora que cae agua al suelo ya no coge. Les morcilles i manteca i chicharrones, tot això que és els derivats que sortien d'allí. Vino, miel i arrope i el queso, tot això ja he dit que si un ho ha de que interessa en saber cada sol li puc explicar. Vecinos de la misma y temporeros. Aquí teníem pues, los que vivíem a casa i normalment solíem tindre temporers per a la cega, per al batre, per a fer llenya a vegades, per a certes coses d'aquestes teníem temporers. I he dit que és un mas de tamany mig, criat continu, no en teníem cap. Eren més bé temporers. Un d'estos temporers, antes vaig parlar no sé qui, va ser el valencià, un home que es va presentar per aquí, que buscava faena, que se'l passaven d'un mas a l'altre, estava 2 dies a un mas, 4 dies a l'altre, i després vam saber que era el valencià, perquè quan se va posar el maquis ja no va vindre, va deixar de vindre i el van dir. Jo vaig estar moltes vegades a la falda d'ell, li dia per porro, i per a mi era un home molt educat i molt educat. Lo tenien també a molts de masos per ensenyar de lletra als xiquets. També a molts de masos quan l'agarraven per ensenyar de lletra. Però després quan van vindre els maquis i vaig juntar ells, ell ja va desaparèixer, no va veure de només. I la forma d'educació, doncs, també algun dels criats que tenien, o això, o ben bé el tenien a un mas de criat i acudien els xiquets de 2 o 3 masos de la vora i els ensenyava algo de lletra, és la forma que se deprenia algo per aquí. Les vacunacions, una altra cosa curiosa. Ara que portem el metge i podem explicar. Les vacunacions només se vacunava per a la pigota, entonces. No se vacunava per a res més que per a la pigota. N'anava un al poble i el vacunaven. Quan s'havia fet ahir la crosta i tot allò, venien els altres, una fulleta d'afaitar bé el tallet, arrencaven allò i una miqueta de pus d'aquell, impregnaven allà i van empeltar. Del mas del Pinto, pregúntale a este, si, ¿dónde está esta Nicolás? Pregúntale a tu abuelo si se'n recorda que van vindre a empeltar-se la pigota de mi aquí. Ell i son germà. Ell i el tio José van vindre aquí a posar-se la pigota de mi. Com ells estaven lluny de Morella i això, pues a mi me van portar aquí al poble, que eren 4 passes, me van posar la d'això, quan la vaig tindre a punt, me van dir, venia, i van fer la pigota. Era la forma que hi havia. Defuncions, les defuncions. Ara acabarem malament perquè ja anem a la punta. Les defuncions, quan hi havia un difunt, un maldeto, se cridava a tot el veïnat de la família, se feia el velatori aquí, i si a les 10 era l'enterro, a les 9 se sortia d'aquí amb l'ataúd carregada dalt d'un macho i tenia que anar un xiquet davant i tot el vol detrás hasta el poble. Això eren les defuncions. Els animals que teníem aquí, nosaltres teníem aquí entre 40 i 45 ovelles i una quarantena, entre 80 i 90 animals teníem, entre ovelles i cabres. Entonces, les rotures de patas, se trencaven molt les potes, les reses. Quan se trencava una pota d'una resa, agarràvem i fèiem un tros de jarcebell o una peça de punt, la tallaves a mida, que donés la volta a la pota, se buscaven 3 o 4 costelletes de pell de ginebre, que ginebre és d'estabre que hi ha aquí, de pell de ginebre perquè era fàcil traure una tableta de pell d'esta, i no era tan rígida, això també és un ginebre, no era tan rígida com la de fusta. I després allò se'n va adornar tot d'una pasta feta a base de farina de blat, farina de pa.
I al cap de 4, la tableta només tenia la missió de que no balancegés la pota, que aguantés la pota tiesa. Al cap de 3 o 4 dies la farina aquella s'havia convertit en un lleto, s'havia secat i s'havia convertit, el drap aquell s'havia convertit en una cosa rígida que ja li aguantava la pota tiesa. Entonces, aquell animal, passat els 40 dies, li traïes allò. Si tenia ferida que l'os hagués punxat a fora, entonces tenies que deixar una botana per a que supurés, o si no s'encangrenava la pota. Los partos, quan una cabra no podia criar, com los apells que se feien. Ja n'han vist tots, de pell de fulla de serp que diem, pell de muda, allò que trobes una pell d'una serp en terra, que a dalt, si ha pujat algú, aquí a l'esquerra hi ha un forat, i estaven sempre els medicaments de... Agarraves 4 dits un fort de pell d'aquella, la posaves dins un tros de pa o dins d'una fulla de col o alguna cosa, li ho posaves dins de la boca de la cabra, li aguantaves el morro que no ho pogués escopir i se ho menjava. Al cap de 5 minuts cria fora. No ho apliqueu per les dones, vinga, va. Un os de setge, no? Això és un os de setge. La barqueta d'una setge. Què fes amb això? Que a la colina n'hi ha. Anava allà. Bisturí. Operació urgència. Això és un os de setge. Doncs bueno, tot de setge fèiem això. Però es queda ben, es queda el tio, eh? Una medicina? Se fue feia l'enfermera. Se pisa. Quan una cabra tenia catarates, que acabava no veient-se, que la veies que anava, ja veies que feia temps que patia de catarates. I arribava un moment que anava de cara a una paret i pum, xocava la paret o bé caïa de la paret. Bé, agarra després l'ull així, li tiraves els polvets estos dins de l'ull, 2 refregons i en 3 trataments màxims, catarates cures. Tu jo. Ja no operació. Tot oftalmòlogo s'ha reclamat a mi. No expliques que l'hospital de Vinaròs... L'hospital de Vinaròs no té que explicar res. Explico lo que... L'hospital d'aquí té que explicar. De Fidel, bé. Tu tens que anar a la cinta, no? I ara us vaig a contar, que també era molt famós per aquí en este terreno, los chistes del capellà i el pastor. Acabarem en el xiste. Aquí, pues era lo capellà, en aquell temps era el més listo del poble, el que més estudis tenia, el més formació. I el pastor, pues, sempre havia anat detrás del ganado, el que menys ne tenia. Aquell era el que més. Total, que en aquell temps era obligat a anar a confessar-se per Quaresma, pues el pastor que ell va tindre que anar a confessar-se. Va allà, li conta tots els pecats que tenia, com tot això estava tot abancalat, hi havia tants punts de què fer mal i tanta història, pues dient molts de pecats, una mala costum, però és el que hi havia. Li conta tots els pecats que havia fet durant l'any i aquell capellà s'esgarrifa tot. Li mana un munt de penitència, que si tantes salves, que si tants decretos, que si tantes aves maries, que si no sé què, que si no sé quantos. I al final el pastor aquell li diu, mira, escolta, senyor rector, diu, jo fa molts d'anys que vaig prendre la comunió, diu, i tot això que vostè m'està parlant, diu, no me'n recordo de res. Oi, el capellà que et vas desgarrifar més. Diu, no es poso així, diu, que vostè segur que no ho sap tot. Diu, jo ho sé tot, pregunta'm el que vulgui. Diu, a veure si sap quantes dents té una ovella. Diu, oi, doncs mire, diu, ara en este moment sí que ho sabia, sí. Però ara en este moment, diu, és que m'ha pillat. Diu, però torne demà que li diré. El que et sent demà, Ave Maria Puríssima, soc el pastor aquell d'ahir. Què, ja ho sap quantes dents té una ovella? Diu, sí, diu, ne té 7. Diu, jo les té dalt, ho veig. I va tornar a enganxar, les ovelles només tenen dents vells.
no tenen pelada, no tenen venta. Si algú té ocasió de veure un cap de corderet, veuran que només tenen dents baix. Ells la herba la pleguen així. I una altra cosa curiosa, no teníem aigua corrent però teníem dutxa. Com los aparells que pots deixar? No. Teníem dutxa. Un caso i amunt. No, obries el grifo i te dutxaves. Què et penses tu? Que no cabi l'aigua? Pues teníem. Ahí baix, ara us ho ensenyaré, el fornet aquest que hi ha ahí baix. Allò era la sala de bany. Dos estaques clavades a la paret, un cante d'aquells que hi havia entonces de test, li van fer un forat al cul, li van posar una aixeta d'aquelles que tots l'heu conegut de fusta dels carratells del vi, una lateta d'aquelles de pecadors. No hi havia ni lates ni plàstic, ni hi havia res en aquell temps. Doncs no hi havia res de tot això. Doncs vam agarrar i vam omplir-la tota de foradets com una pinya de regadora, la vam penjar a l'aixeteta, posàvem aigua calenta dins del cante, el cante que el posàvem damunt de les estaques que teníem clavades a la paret així, que aguantàvem i plantar, els lligàvem dalt una cordeta que no caiguérem, els posàvem baix, obríem els grifos,